Sí? Bé, passem al lliurament dels premis de futbol. Com sabeu, hem fet dues fases, una primer i segon d'ESO i l'altra tercer, quart i batxillerat. Bé, ara el company Javi i jo mateix farem el lliurament dels premis. Comencem pel tenis taula. En segon classificat, en segon lloc ha quedat Abdelhak, de segon de batxillerat. Abdelhak, passes, sisplau. Abdelhak, on estàs? Molt bé, felicitats. Molt bé, li feies bé la pilota, A la història també hem millorat, La història classe. I el guanyador del tenis taula, l'Enric Iniesta. Enric, on estàs? Molt bé, tercer d'ESO. Molt bé. Tenis, futbol i les notes a tope, Molt bé, moltes gràcies. Anem ara sí al futbol. Els de primer i segon d'ESO, el sotscampió han estat Mojoy Forever, que surti a l'equip, sisplau. Sí, posa'ls aquí davant. El trofeu. Vinga, va, nois, que anem a fer foto. Javi, que no sempre jo aquí tan sol fent foto en esta colleta. Va. Vinga, va, molt bé. Molt bé. Ensenyeu bé el trofeu. Felicitats. I el campió han estat Se Seca la Ropa. Anem a veure Se Seca la Ropa. Passeu aquí davant. Molt bé, nois. Molt bé, de categoria. Vinga, va. Poseu-vos per aquí tots. I què, s'ha eixugat la roba o no s'ha eixugat? Sí? Bueno, ja està bé, ja està bé. Felicitats. Bé, en el torneig femení, les sotscampiones han sigut les cracs. Si volen sortir, sisplau, les cracs. Busra, tu tan sols, una? On són? A veure, companyeu, Busra. Ja està bé si ho ha guanyat allà tan sols la sotscampiona. Va, Sucaina. Molt bé. Molt bé, vinga, xiques. Molt bé, felicitats. Molt bé. Molt bé, este joc de pilota. Felicitats. Molt bé. I les campiones han estat l'Epnat. Sortiu, sisplau. Felicitats també. Este moviment de pilota molt bé de categoria, Felicitats. Alumnes d'ESO i batxillerat conjuntes, tercer i quart i batxillerat. Felicitats. Bé, els seus campions en el torneig masculí de tercer, quart i batxillerat han estat Borderlines. Sortiu, sisplau, vinga, poseu tots aquí al costat. Sous campions. La Nas ha fet gols, A mi me n'ha fet uns quants, vull dir que això també, Molt bé, Nas. Només 4 i la resta on són? Bueno. Molt bé, esteu aquí dalt, perfecte, vinga, endavant. I finalment, els campions han estat Street Football. Sisplau. Molt bé, vinga, va. De categoria. Alumnes de tercer, quart i batxillerat. Molt bé. Això aquí es diu aixecar la copa de campions, d'alguna manera, Felicitats. Bueno, sí, mireu, i ara ja hem arribat al final. Sí, Carmen? Volíem demanar que no mos hem fet cap foto tots els premiats al concurs de relats castellans, relats que esteu aquí en el que teniu al xat, us farem una foto tots. Gràcies. Sí,
Sí? Algun premi